primer lloc, com és preceptiu, es presentarà la nostra ponent d'aquesta penúltima ja sessió del Seminari de Sociolingüística i Política Lingüística del curs, el curs 2023-2024. Avui tenim el plaer que ens acompanya la Marguerite Morland, que és estudiant de doctorat de la Universitat de Califòrnia a Berkeley, en el programa de Llengües i Literatures Romàniques. Bé, la recerca de Marguerite se centra en la qüestió de les actituds lingüístiques i de la identitat, que el seu objecte d'estudi preferent és entendre com es relacionen, no, les tries lingüístiques amb, diguem, l'expressió de diferents facetes de la identitat de les persones, en tres línies principals, perquè ara després us passaré la seva pàgina web personal i allà podreu consultar-ho, però treballa sobre paisatges lingüístics, que és, de fet, l'aspecte que presentarà de manera més important en la sessió d'avui, qüestió d'ideologies i actituds lingüístiques, i també una qüestió que m'ha semblat interessant, que potser després li podem preguntar, sobre la identitat lingüística i la cognició moral, que era un concepte que no coneixia. Bé, sobre això ha publicat articles i ha fet presentacions en diferents revistes i congressos, i és també coorganitzadora d'un laboratori del Sociolinguistics Lab de la Universitat de Berkeley, que impulsa la recerca empírica sobre sociolingüística. Li volem agrair de manera molt expressa, i clara, la seva predisposició a participar en aquest seminari, i l'esforç de fer-ho en una hora intempestiva, i encara més intempestiva del que jo havia previst, perquè Califòrnia queda en una franja horària molt, molt diferent de la nostra, i per tant li estem molt agraïts per això. I bé, ja li donaré la paraula amb aquesta presentació. Calen més referents, teories locals sobre la baixa presència del català en pintades vulgars i sentimentals a Catalunya. Després tindrem, com ja he comentat abans, espai per fer-li preguntes i consultes. Bé, Margaret, moltes gràcies per la participació. Endavant. Molt bé, hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, vull expressar el meu agraïment sincer a l'Avalí i també a en Llorenç Comajoan per convidar-me a participar en aquest seminari. És un gran plaer ser aquí. Doncs aquest projecte s'ha convertit en un estudi sobre la vitalitat del català, les noves tecnologies i l'adaptació a una societat cada cop més diversa. Però va començar com un petit projecte sobre el grafiti a Barcelona. Aleshores, començaré per descriure els seus orígens, després entraré en el marc teòric, presentaré les preguntes de recerca i els mètodes, mostraré els resultats quantitatius d'un estudi de paisatge lingüístic i els resultats qualitatius d'entrevistes que revelen teories del perquè de la part quantitativa. Acabaré amb les implicacions més destacades i uns fils de recerca que penso seguir en el futur. Vaig arribar a Catalunya l'any 2021 per estudiar les actituds i ideologies lingüístiques durant una estada a la Pompeu Fabra. Jo sóc molt de caminar i mentre feia tombs per Barcelona vaig començar a fixar-me a les pintades que veia al meu voltant. En aquell moment tenia un nivell bàsic del català, però volia ampliar els meus coneixements. I clar, per a algú que aprengui una llengua nova, un país nou, pot fer una mica de por, una mica de respecte i intentar parlar amb la gent autòctona. Per tant, m'encantava llegir i aprendre català a tots els rètols que veia al meu voltant i fins i tot a les pintades. Al cap d'un temps, vaig dominar força bé les frases relacionades amb la lluita. Organitza't i lluita, resisteix, foc al patró, llibertat, presos polítics. Però recordo haver pensat, m'encantaria veure uns missatges més romàntics, unes cosetes filosòfiques en català que em facin pensar. Els trobava a tot arreu en castellà i fins i tot en anglès, però em vaig adonar que no en veia gaires en català. I vaig pensar que segurament fora de Barcelona n'hi hauria d'haver més. Així que vaig decidir muntar un altre projecte, un tema pel qual tenia un interès personal molt autèntic, i doncs aquest estudi va sorgir de forma molt orgànica. Jo, una estrangera sense gaires amics a Barcelona, en plena pandèmia, amb ganes de trobar unes frases maques en català a les parets.
El meu objectiu era senzill, analitzar les correlacions entre llengües i temes en artefactes transgressors arreu de Catalunya. Un cop fet això, em vaig adonar que tenia més preguntes. Per tant, es va desenvolupar un segon objectiu: explorar amb catalans autòctons possibles explicacions dels patrons observats entre llengües i temes. Amb aquest públic no crec que calgui aprofundir gaire en el context sociopolític o sociolingüístic de Catalunya, però alguns aspectes pertinents per a aquest estudi. Evidentment, és una terra amb una demografia força variable. El nivell d'ús del català depèn molt de la zona. A més, la taxa d'immigració ha crescut de manera impressionant durant el darrer quart de segle. I ara gairebé una cinquena part de tota la població de Catalunya és d'origen estranger. És un entorn on encara se sent la tensió sociopolítica dels darrers 12 anys i de tota la història, però sobretot pel procés, per l'1 d'octubre i més últimament per la polèmica sobre la política lingüística en l'àmbit educatiu. També vivim en un món on les expressions de la cultura popular segueixen evolucionant de forma molt ràpida, amb plataformes noves i una oferta il·limitada de continguts en altres idiomes. Pel que fa al marc teòric, el paisatge lingüístic va començar a créixer com a camp d'investigació sociolingüística a finals dels anys 90. La publicació més citada en el camp, sens dubte, és l'Andrew Burgess 1997. Té gairebé 4.000 citacions. Ells afirmen que el paisatge lingüístic, o sigui la retolació d'una comunitat, pot servir com a indicació de la vitalitat etnolingüística i fins i tot pot influir en el comportament lingüístic. Però, com va esmentar el professor José Franco Rodríguez en una ponència del primer Congreso Internacional sobre el Paisaje Lingüístico, el mateix any, Soler Camardons i Romaní Oliver van publicar un altre article que presenta afirmacions semblants. Tanmateix, aquest segon article només s'ha citat 14 vegades fins ara, dues de les quals són de publicacions meves. Franco Rodríguez conjectura que això és pel simple motiu que el segon article es va publicar en català. Aleshores, crec que és important considerar com el mercat editorial desafavoreix les publicacions en llengües minoritzades. Doncs hi ha molts enfocaments metodològics a partir dels quals es pot estudiar la sociolingüística. Aleshores, per què el paisatge lingüístic? Moriarty 2014 explica que el paisatge lingüístic aporta pistes importants sobre la naturalesa del multilingüisme a la comunitat i sovint ofereix un relat més precís de la realitat sociolingüística d'una comunitat que no pas les polítiques lingüístiques oficials. A més, el veig com una font de dades molt autèntica, amb enquestes, entrevistes, experiments. Sempre hi ha un petit risc d'un efecte de laboratori, no? Que els participants voldran quedar bé i potser les seves respostes no seran sempre al 100% autèntiques. En canvi, dubto molt que qualsevol que faci grafiti li importi el que alguna investigadora pensarà algun dia dels artefactes que crea. Skolin i Skolin 2003 destaquen quatre discursos diferents del paisatge lingüístic. Els artefactes reguladors i infraestructurals són produïts per organitzacions oficials. Inclouen els rètols de carrers i d'edificis governamentals, a més dels topònims. Els artefactes comercials són produïts per les empreses. Inclouen cartells publicitaris, rètols amb el nom de l'establiment, els horaris dels comerços, els menús i tal. I, finalment, els artefactes transgressors són produïts pels actors independents. Aquests artefactes interrompen el discurs oficial, inclouen el grafiti, les pintades, plantilles, adhesius, cartells, pancartes i altres coses així. Vaig decidir centrar-me exclusivament en aquest últim grup, els artefactes transgressors, atès que a Catalunya, per la legislació lingüística,
és l'únic grup pel qual la llengua del missatge es pot escollir lliurement. Rada Michiute 2017 senyala que els artefactes transgressors representen les expressions autònomes i creatives dels residents d'una comunitat, a diferència dels missatges influïts per les lleis oficials. És més, segons Muñoz Morán, 2015, les pintades aporten informació sobre els actors que les produeixen. Blackwood i Tufi, 2015, opinen que el grafiti no és un acte del tot transgressor i té un component identitari també. Les entrevistes són cada cop més populars en els estudis de paisatge lingüístic. Phillips, 1999, explica que si no es tenen en compte les persones i el context, les pintades no valen res més que els significats que els dona la nostra imaginació. Phillips també cita l'Homes, 1973, que va proposar que el significat de l'escriptura als murs no es pot extreure només dels missatges en si. És aquesta relació de l'escriptor amb el mur la que és la clau per a la nostra investigació. Respecte dels estudis previs de paisatge lingüístic en Catalunya, diversos estudis dels inicis del camp van trobar que els rètols identificadors, per exemple, els noms d'establiments, estaven escrits en català, mentre que els rètols informatius, com ara els menús, els horaris dels comerços, llistes de preus, estaven escrits en castellà. Grosso 2008 i Coma Joan Colomer i Long 2012 van observar un compliment insuficient amb la legislació lingüística que exigeix la presència del català als rètols comercials, suposadament perquè els comerciants es pensen que el castellà és necessari per atreure clients. En un estudi d'artefactes transgressors, Burning Mercè 2022 van trobar que les pintades en català promouen la resistència i construeixen la identitat política a Girona, poc després del referèndum. Un altre element d'aquest estudi és la menor presència del català en els registres vulgars i íntims, amb llacunes per a expressions lúdiques, gracioses i transgressores en català. Willard explica que, de vegades, els termes castellans porten connotacions que potser els equivalents catalans no porten. Freco, 2009, cita la novel·la El amante bilingüe de Juan Mercè com a exemple d'això. Es tracta d'un català, la dona del qual li ha posat les banyes amb un murcià castellanoparlant. Per conquerir-la, de nou, crea un alter ego. La part més notable de la seva transformació és que deixa de parlar català i parla a la seva estimada Norma exclusivament en castellà, amb un fort accent andalús. Probando la voz suyugante y varonil que va a conquistar a mi Norma. Tenint en compte tot això, vaig dissenyar un estudi arriat en dues preguntes de recerca. Primer, quins temes solen expressar-se en català, castellà i anglès en el paisatge lingüístic transgressor de Catalunya? Segon, quanta variació hi ha en les relacions entre llengua i tema segons la demografia lingüística dels municipis examinats? O sigui, hi ha més català en tots els temes als llocs més catalanoparlants? Les troballes de la primera fase van motivar dues altres preguntes de recerca. Segons els catalans autòctons, quins factors influeixen en els patrons observats entre llengua i tema en el paisatge lingüístic? I finalment, què s'hauria de fer per fomentar l'ús del català en tots els registres i entre tots els residents de Catalunya? La metodologia de la primera fase va ser força rigorosa físicament i va haver dies en què vaig caminar més d'una marató documentant artefactes i no havia tingut en compte el meu pressupost de recerca tota la protecció solar i les ampolles d'Aquarius que necessitaria. I diguem que he arribat a conèixer molt i molt bé el sistema de Rodalies. Per a l'estudi de paisatge lingüístic, volia una bona barreja de zones que serien força representatives de tota Catalunya.
Aleshores, vaig començar amb zones urbanes que tenien una demografia lingüística diferent. Concretament, els tres municipis grans amb el percentatge més alt de catalanoparlants, és a dir, Sant Cugat del Vallès, Igualada i Girona, i els tres municipis grans amb el percentatge més baix de catalanoparlants, Santa Coloma de Gramenet, l'Hospitalet i Cornellà de Llobregat. A més, vaig triar dos barris de Barcelona amb un coneixement relativament alt del català, Vila de Gràcia i el Poble Nou, i dos que no són gaire catalanoparlants, el Gòtic i el Born. També volia representació d'uns pobles més petits i de més llocs fora de la província de Barcelona. Per tant, vaig triar un poble de cada una de les 8 vegueries de Catalunya. En principi, volia capitals de comarca amb entre 5.000 i 15.000 residents i un índex socioeconòmic entre 90 i 100 per controlar per factors econòmics. Móra d'Ebre, Ripoll, Solsona, la Seu, Montblanc i les Borges Blanques compleixen amb tots els criteris esmentats. A la vegueria del Penedès no hi ha cap municipi que compleixi amb tots els criteris. Santa Margarida i els Monjos era el més adequat, l'únic és que no és capital de comarca. Amb l'àmbit metropolità de Barcelona, no vaig trobar cap municipi que tingués tant la població desitjada com l'índex socioeconòmic que volia. Llavors, vaig decidir triar-ne dos, Cardedeu, amb un índex socioeconòmic més alt i també una població una miqueta més gran del que volia, i Badia del Vallès, amb un índex més baix. També tenia curiositat per documentar el paisatge lingüístic de Salt, una zona d'alta immigració, tal com Santa Coloma o l'Hospitalet, però que es troba just al costat de Girona, una de les ciutats més catalanoparlants, i que també ha mostrat unes tendències polítiques més de dretes. Finalment, volia un lloc turístic de la Costa Brava a prop de la frontera amb França, per veure si el francès apareixia gaire al paisatge lingüístic. Per tant, hi vaig incloure Cadaqués. En total, aquestes 21 zones representen comunitats tan urbanes com rurals i tant catalanoparlants com castellanoparlants. A més, com es pot veure al mapa, he fet un esforç per representar la diversitat geogràfica de Catalunya. A cada comunitat vaig fer fotos de tots els artefactes transgressors amb un missatge escrit que vaig trobar. Ara bé, molts estudis previs de paisatge lingüístic es van centrar en carrers específics d'una comunitat, però Blackwood i Tuffy 2015 assenyalen que aquesta pràctica és susceptible a acusacions de triar una àrea d'estudi de forma arbitrària o imparcial. Com a tal, un aspecte crucial d'aquest estudi va ser caminar per tots els carrers i espais públics de cada lloc. En total, 10.221 artefactes formen el corpus. Vaig penjar totes les fotos a Adobe Lightroom Classic, un programa que ofereix la funció d'afegir etiquetes a les fotos. I vaig fer servir aquestes etiquetes per codificar cada artefacte per llengua, tema, ubicació i altres elements semiòtics. Quant als temes dels missatges, vaig anomenar les etiquetes segons el contingut semàntic de cada escrit. Per exemple, per a un artefacte que deia «Te quiero», el vaig etiquetar amb el tema de l'amor. Aquest va ser un procés iteratiu en el sentit que vaig tornar al corpus diverses vegades i vaig crear diversos subnivells de temes per facilitar l'anàlisi. Per exemple, vaig agrupar l'amor, el desamor, la tristesa amb altres temes sentimentals i vaig agrupar aquests amb altres temes íntims, tots d'expressions personals. Vaig identificar correlacions entre llengües i temes mitjançant filtres i després vaig comparar els resultats entre zones amb diferents nivells de coneixement del català. Ja sabia des del principi que volia que els catalans mateixos fossin el cor d'aquest projecte. Per a qualsevol investigadora que faci treball de camp en una comunitat que no és pròpia, crec que per una qüestió de respecte s'hauria de representar la perspectiva local.
Per tant, vaig realitzar 60 entrevistes semidirigides. Tots els responents són bilingües en català i castellà i crescuts a Catalunya. Volia una barreja de perspectives i perfils, representació de totes les regions de Catalunya, de diverses generacions i de creences polítiques diferents. Hi havia 37 homes i 23 dones de 18 a 77 anys. Són provinents de 40 pobles i ciutats diferents de totes les 8 vegueries. També teniu moltes ganes d'entrevistar artistes i grafiters que van crear artefactes que apareixen en el corpus, i quatre artistes van acceptar amablement les meves peticions a Instagram, a més de dos Catalan influencers, creadors de continguts que promouen la llengua. Vaig començar les entrevistes amb preguntes bàsiques sobre els orígens, la família i l'escolarització. Llavors, vaig preguntar sobre els hàbits i preferències lingüístiques, per exemple, si es pot viure plenament en català al seu poble. Els vaig demanar uns adjectius per descriure la llengua castellana i la llengua catalana i després els vaig preguntar en quina llengua ells farien una pintada política, sentimental, vulgar, filosòfica, etc. Al final vaig explicar una mica sobre el meu estudi i ells van comentar les seves teories del per què dels resultats. L'ordre de les preguntes va ser intencional. No volia esmentar res sobre el meu estudi ni els resultats fins al final, perquè no volia influir en les seves respostes. Vaig transcriure tots els enregistraments d'àudio amb Whisper, que és el model de llengua d'OpenAI, mitjançant un codi en Python. I vaig penjar les transcripcions a Taget per poder codificar i analitzar-les. Presentaré primer els resultats quantitatius de l'estudi de paisatge lingüístic i després comentaré els aspectes més destacats de les entrevistes. Repassem breument les dues primeres preguntes de recerca. Quins temes solen expressar-se en català, castellà i anglès en el paisatge lingüístic transgressor de Catalunya? I quanta variació hi ha respecte d'aquestes relacions entre llengua i tema segons la demografia lingüística dels municipis examinats? La taula 1 mostra el percentatge d'artefactes escrits en cada idioma per a temes relacionats amb la societat. Els missatges sobre la política, la comunitat i les causes socials constituïen la majoria d'aquest conjunt de dades. La columna a la dreta, Total Societat, inclou aquests tres temes, així com temes menys freqüents, com ara la guerra, l'educació i la policia. Veiem que el català és verd a tota la taula, perquè era la llengua més comuna per als temes socials. El castellà i l'anglès, en canvi, són taronja i vermell, la qual cosa mostra la seva presència relativament reduïda als missatges sobre la societat. La taula 2 mostra les mateixes dades a nivell de municipi. Al capdavant de la taula apareixen les zones més catalanoparlants i a la part inferior hi són les zones més castellanoparlants. En general, el desglossament per zona reflecteix la mitjana dels resultats. Veiem que el català és verd en gairebé tots els casos, mentre que el castellà i l'anglès són majoritàriament vermell i taronja. Sí que és veritat que les zones amb més predomini del castellà, a la part inferior de la taula, com ara Santa Coloma o l'Hospitalet, els percentatges semblen equilibrar-se entre el català i el castellà i fins i tot tirar-se cap al castellà en alguns casos. Vegem ara els resultats dels temes íntims. Sentimental i vulgar il·lícit eren els temes íntims més comuns. La columna a la dreta, total íntim, inclou aquests dos temes, així com temes íntims menys freqüents, com ara les reflexions abstractes, les salutacions i l'amistat. El que veiem aquí, en el cas dels temes íntims, contrasta al 100% amb el que acabem de veure per als temes de la societat. Veiem que el català és vermellós per a tots els temes,
És a dir, hi havia una presència molt baixa del català en els missatges íntims. El castellà, és cert, era la llengua predominant per als missatges íntims. L'anglès és groc i verd, fet que demostra que tenia una presència molt més alta que el català per a aquest tipus de missatge. En el cas dels missatges íntims, els resultats són força semblants entre les zones més catalanoparlants a la part superior de la taula i els llocs més castellanoparlants a la part inferior. El desglossament per municipi s'assembla molt a la mitjana. Les columnes catalanes de cada tema són generalment vermelles, amb percentatges baixos en els artefactes íntims, mentre que el castellà és gairebé totalment verd, fet que representa la seva alta presència. Cal destacar també els percentatges relativament alts de l'anglès, tant a les zones urbanes com a les rurals, sobretot pel que fa al tema vulgar il·lícit, on l'anglès és fins i tot més freqüent que el castellà en alguns casos. A Ripoll, per exemple, més de la meitat en anglès. Tenint en compte tot això, què en pensen els catalans autòctons? Segons ells, quins factors influeixen en els patrons observats entre llengua i tema? Havia preguntat als meus entrevistats quina llengua haurien triat ells per fer pintades de diversos tipus. En el cas dels missatges polítics, comunitaris i vulgars, la seva tria va concordar amb la llengua que vaig observar més al paisatge lingüístic. La política i la comunitat, o sigui, els assumptes del poble, tot això en català, però la vulgaritat en castellà. Tanmateix, hi havia unes diferències també. La majoria dels responents hauria triat el castellà o l'anglès per a missatges sobre les causes socials, atès que són causes universals i hauria volgut la llengua que arribés al públic més gran. A les dades, però, el català domina aquest tema. Per als missatges sentimentals, els entrevistats, en general, haurien triat la seva L1, ja sigui castellà o català. Molts van dir que els semblaria més natural expressar els sentiments íntims en l'idioma en què se sentissin més còmodes. Però només l'11% dels missatges sentimentals estaven escrits en català. La majoria estava en castellà i n'hi havia molt més en anglès també. Doncs ara explorem les teories dels entrevistats sobre algunes de les troballes clau. Primer de tot, el 76% dels artefactes polítics estaven fets en català. I això realment té sentit per tot el que ha passat amb el procés, l'1 d'octubre. No obstant això, també hi ha una gran part de la població catalana que n'estava en contra. Aleshores, vaig preguntar als participants per què hi havia comparativament menys missatges antiseparatistes en castellà. La Carmen ho explica de la següent manera. El que crida és el que vol el canvi. Un castellà no té necessitat de sortir. L'Arnau hi està d'acord, que el castellà no serveix per reivindicar en el context polític actual de Catalunya. Si penso en un missatge polític, és de reivindicació, i la reivindicació és en català. En castellà no necessites reivindicar res. Els espanyols no necessiten expressar-se políticament. El Ferran i l'Alejandro pensen que no hi ha necessitat pels antiseparatistes de reivindicar-se als murs perquè la situació ja els afavoreix. Qui té l'estatus quo ja té l'estatus quo. No necessita sortir al carrer. No necessita reivindicar-se perquè està en la posició de privilegi i de poder. Los hispanohablantes lo que hay es ya lo que ellos quieren. En cambio, son los catalanes los que quieren cambiar la situación actual. Entonces, son los que más tienen que hablar. Davant aquestes circumstàncies, l'Aitor i el Víctor creuen que el castellà es tendeix a fer servir per respondre a les afirmacions polítiques, no per fer-les. L'Aitor explica el que es fa des de l'altra part és més aviat tapar aquests, perquè ells no reivindiquen res. La gent que està en contra de l'independentisme vol que tot estigui com està ara i que desapareixin els indepes. I el Víctor?
és que quan surten en castellà no són a favor d'alguna cosa, són com en resposta, reaccionaris. Quant a les causes socials i els drets humans, volia saber per què tres quarts d'aquests missatges també apareixen en català, sobretot perquè la majoria dels responents m'havia dit que hauria triat el castellà o l'anglès. L'Alba, una artista que va crear uns dels artefactes del Corpus, teoritza que a Catalunya la política i les causes socials solen ser causes que històricament van molt lligades, els que solen donar suport a aquestes causes i, sobretot, els que solen fer pintades són d'esquerres. Són d'esquerres i són catalanoparlants. Històricament, el moviment d'esquerres a Catalunya sempre ha sigut en català, des de Franco. En Xavi afirma que el català és la llengua de la protesta i que a Catalunya hi ha un sentit molt reivindicatiu des de sempre. L'Alícia, una creadora de continguts per promoure el català, veu una connexió entre l'independentisme i una ideologia més progressista. Crec que encara avui, de la majoria de catalans, es veu l'estat espanyol com un estat conservador, no només en temes polítics, sinó també en temes de gènere. Crec que el que està intentant l'independentisme és de fer totalment el contrari, de dir: nosaltres hem de construir un estat on tota aquesta gent hi tingui cabuda i apartar-nos una mica d'aquests ideals conservadors que venen del franquisme. En aquest sentit, la llengua mateixa pot servir com a eina per allunyar la cultura catalana de la memòria del franquisme. La tercera troballa, el català era la llengua de la gran part de missatges sobre els assumptes del barri o del poble, fins i tot dins d'alguns barris de Barcelona. Tenia curiositat per saber per què no n'hi havia més en castellà si en principi pràcticament tothom el podria entendre. Moltes persones van dir que el català es fa servir per guanyar el respecte del poble i per mostrar que l'escriptor no és cap foraster, perquè la gent local prengui el missatge més seriosament. El Rafa diu: en català, perquè crec que es té en millor consideració, perquè sembla que el missatge vingui dels teus, no de qualsevol altre que pugui haver vingut a fora. Crec que a les ciutats grans també seria millor en català, per això mateix, perquè sembla que vingui des de la població més autòctona. L'Enric afegeix: si fos un missatge en català, potser notaria una mica més que és d'algú de la teva pròpia terra. Crec que es prendrien més en sèrio, com alguna cosa més propera. El primer pensament que et ve és que és d'algú de casa, d'aquí del poble. El que llegeix, al veure que està escrivint algú d'aquí, potser pren més atenció. En David pensa que el català inculca el missatge amb un sentit d'autoritat. El català da un punt d'importància, d'autoritat, la sensació de que, oye, eso es un poquito más importante. Pel que fa als temes íntims, els patrons lingüístics eren força diferents. En els missatges sentimentals, per exemple, el castellà hi apareixia gairebé dos terços del temps i l'anglès més d'un quart. Els entrevistats, en general, van dir que haurien triat la seva L1, que per a molts d'ells és el català. Aleshores, què hi passa aquí? Per què no veiem més català en els missatges sentimentals? Per a aquesta troballa hi havia dues teories principals. La primera té a veure amb un estereotip cultural. Força gent va dir que els catalans no solen ser tan exhibicionistes amb els sentiments com ara els espanyols o els immigrants llatinoamericans. La Neus t'escriu: crec que és una cosa cultural. La gent catalana no tendeix a fer cap pintada d'aquestes a testigos, perquè som una societat que culturalment no expressa tant els seus sentiments com la castellana o la sud-americana, que són molt més expansius en aquest sentit. És una societat que sí expressa l'afecte, però a més mesura, a més distància. No som tant de dir paraules romàntiques. Ens sentiríem bastant incòmodes a fer una pintada d'aquestes. En Biel també destaca el caràcter reservat dels catalans. Els catalans són molt secs. A Espanya, els del sud són més oberts. Els catalans sempre hem sigut més tancats. Els sentiments hem sigut més alemanys, saps?
Tu tens el teu sentiment, però costa expressar-lo. Els catalans som més de raó que no pas d'emoció. Som més de seny. La Roser també està d'acord amb aquesta teoria. El catalán con sus sentimientos es más pudoroso, es más reservado, no es tan exhibicionista de los sentimientos. El carácter catalán es un carácter de más adentro. La preponderància d'aquest estereotip pot suggerir la continuació d'identitats dividides a Catalunya. La segona teoria tira més aviat cap a la mancança relativa de referents culturals en català a les pel·lícules, les sèries, les xarxes socials i altres plataformes. La Laia explica: les referències culturals són en castellà i anglès, sèries americanes, internet, un lloc on el castellà i l'anglès són molt, molt populars. Al final, molta gent jove pensa que les coses en anglès són més guais que les coses en castellà i que les coses en castellà són més guais que les coses en català. Te amo, te quiero, siempre juntos. Aquest tipus de coses ho sol fer gent a l'institut i la llengua de prestigi, la llengua social i vehicular entre aquesta població d'adolescents és el castellà. Pel que fa a l'elevada presència de l'anglès al paisatge lingüístic, l'Alícia afegeix: jo diria més per les cançons. Hem sentit tantes cançons en anglès sobre amor, hem crescut amb aquesta idea de les pel·lícules d'amor de Hollywood i tota la indústria musical en anglès és molt potent. Per tant, jo diria que això ha afectat molt com ens expressem. I el Gerard sobre el castellà. La televisió, doncs, veus moltes pel·lícules d'amor, desamor, situacions molt intenses i com que la majoria són en castellà, potser per això la gent transmet més aquests missatges en castellà. El patró era força semblant en el cas dels missatges vulgars i íntims sobre el sexe, les drogues, els insults, les paraulotes i altres coses il·lícites. El castellà i l'anglès eren gairebé meitat i meitat. La vulgaritat, amb prou feines, es veia en català. Tenia la mateixa pregunta: per què? Hi havia diverses teories per a aquesta troballa. La primera té a veure amb el context socioeconòmic de Catalunya. Bàsicament, que la gent que sol ficar pintada sol tenir menys ingressos i recursos econòmics. I la gent d'aquest perfil a Catalunya sol ser més castellanoparlant o fins i tot immigrants. Així que, evidentment, no és pel fet de parlar altres llengües, sinó pel fet d'haver hagut de deixar tot i traslladar-se a Catalunya per circumstàncies difícils. L'Oriol opina que en la cultura catalana està mal vist fer una pintada d'altres temes més íntims, diguéssim. Els catalans són pijos, són més educats, no ens agrada embrutir les coses. El perfil de gent que fa grafitis és perfil de classe baixa, immigrants. En Newk diu: desde mi infancia, la gente que hablaba castellano era gente que, digamos por sus situaciones, tenían una situación más precaria y eran más delincuentes. Entonces, claro, escuchabas muchos más insultos en castellano que en catalán. Finalment, el Rai: si penso en un comentari profà a una paret, m'ho imagino en castellà. És un tema que té menys a veure amb la llengua i més amb un tema socioeconòmic. Normalment, la gent de classes més baixes, podríem dir, són gent immigrant i solen tendir a parlar més en castellà, i són les que solen ficar pintades a les parets d'aquest tipus. Molts entrevistats compartien la perspectiva d'en Biel, que aquí és que la gent és bastant educada. La cultura catalana no és d'escriure a les parets. Els catalans no som grafiters, no fem aquestes vulgaritats. Molts comentaris així. Tanmateix, és curiós perquè si mirem quin percentatge del corpus estava escrit en cada llengua, veiem que la llengua més freqüent en artefactes transgressors és el català. Molts entrevistats creuen que són dos sectors diferents de la població, els que fan els artefactes de la societat i els que fan els artefactes íntims. I alguns consideren que els artefactes més reivindicatius representen un vandalisme més justificable.
Tornant a la mancança del català en els missatges vulgars, algunes persones van esmentar aspectes fonètics de les llengües. Per exemple, l'Arnau creu que quan necessitem insultar en català no sona fort, no sona contundent. En canvi, en espanyol sí, perquè el català s'assembla més al francès i és més refinat. I en canvi, l'espanyol és més agressiu. La manera de pronunciar-lo, les paraules, sonen diferent, no són amenaçador en català. L'Alba destaca la jota del castellà. Sona més fort, és com més gutural, sona més enfadat. Per mi, sí, el castellà sona més enfadat. D'altra banda, l'Usman opina que el català sona més elegant. El català sona com una cançó. El castellà és molt directe, molt fort, sona més desagradable. El català és molt suau. Diverses persones van dir que els insults en català sonen molt macos i fins i tot fan riure en lloc de fer mal. El Víctor descriu que el català és més suau i sembla menys vulgar. No té tant d'impacte, no em xocaria tant. Fins i tot veuria més la component graciosa de dir aquesta frase en català. A vegades, quan fem bromes d'un català superenfadat, utilitzem frases que és zero enfadat, fa gaire riure. És com tros d'ase. Ho utilitzem per fer bromes, però no té força. Aquest estereotip que els insults en català són bonics, potser esotèrics o arcaics i no gaire ofensius, està tan estès que aquesta consciència metalingüística fins i tot apareix a la cultura dels memes a internet, tal com en aquest vídeo irònic que veurem ara. I un petit trigger warning, si us estimaríeu més no escoltar insults en català, us dono un momentet per abaixar el volum. Bon dia. Escolti, que l'he saludat, eh? Dime, què collons m'explica? Vostè és un poca vergonya, un imbècil, inútil, carallot, gamarús, titafluixa, desvirgagallines, bandarra, pellús, galifardeu, bufagaites, tros d'aquàniam, bardaix, fill de meuca, bagassa, perjaula, barbamec, nyicris, esquifit, escanyolit, estaquirot, mitja merda, menja mocs, torracollons, cap cul d'olla i merda seca. Bueno, potser amb un insult ja n'hi havia prou, no? Perdoni, però és que els insults en català són tan bonics, eh, que és que no podia escollir només un. Molt bé, tornant a aquesta idea que algunes llengües són més adients que altres en alguns contextos específics, durant les entrevistes, abans d'esmentar res sobre el meu estudi o els registres lingüístics, havia demanat als participants que em donessin uns quants adjectius per descriure la llengua catalana i la llengua castellana. Vaig fer un núvol de paraules amb tots els adjectius esmentats. Els adjectius que apareixen més grans són els que van ser esmentats amb més freqüència. Al núvol de paraules del català veiem, per exemple, suau, dolç, finet, bonic, delicat, maco, inofensiu, romàntic, angelical, melós, fins i tot afrancesat. Molta gent va dir que el francès és la llengua més romàntica del món i el català s'assembla més al francès que no pas al castellà. D'altra banda, aquí veiem els adjectius més freqüents pel castellà. Fort, agressiu, contundent, dur, sec, divertit, impactant, barrio bajero... Ara bé, aquestes percepcions estan realment influïdes per les característiques fonètiques de cada llengua o són més aviat reflexos d'estereotips culturals? Això és una pregunta per a un estudi futur, però de moment anem a acabar els resultats. Probablement la teoria més destacada per explicar la mancança del català en les pintades vulgars era la influència de la cultura popular, el mateix que hem vist per als missatges sentimentals. L'Aitor és un artista que va crear uns dels artefactes en el corpus i ell mateix va dir que els referents culturals han impactat la seva tria de llengua en el seu art. El català no té gaires referents de música agressiva o insults. Tu vols sonar com a underground i en català és molt més difícil perquè no existeix això i la gent s'ho prendrà més a broma. Molts títols d'obres els escric en castellà perquè són extrets de música en castellà.
La frase no quedaria tan bé en català. De vegades sí que existeixen equivalents, però la traducció no té el mateix efecte. El Carles hi està d'acord. El rap en català no és minoritari, és quasi ridículo. No queda muy bien el rap en català. No és contundente. És más eròtico el castellano. No hay porno en català, por ejemplo. La Montse explica que tot i parlar el català el 100% del temps a casa o a l'escola, no és suficient perquè no es parlen tots aquests temes amb els pares i els professors. Aquests temes són com més tabús. Això ho aprens més a la tele, a les pel·lícules. I la tele la mirem en castellà. Els insults, els comentaris així més eròtics, no és una cosa que tu vegis a casa o a l'escola. La Carmen també confirma. Passa amb els insults, no es diuen en català, es diuen en castellà, perquè estem més acostumats a veure aquest tipus de coses en xarxes socials, televisió, cinema. Hi ha molt més material en castellà o en anglès que en català. Vaig preguntar també sobre la presència dels anglicismes, tant al paisatge lingüístic com en la parla diària. Alguns responents es pensen que es fan servir per semblar guai o pijo o modern. Per exemple, el Jordi. Creuen que és molt xic, és molt snob, et dona un «mira, parla en anglès» i tal. El Didac destaca l'element d'exotisme per fer impacte. Perquè sona més cool, no? Sona més guai. Ho remarques més, suposo. Crida l'atenció una paraula diferent. Sona més intel·lectual, més... amb més cultura. Però els entrevistats que sí fan servir molts anglicismes en el seu dia a dia van dir que el desig de semblar guai no hi té res a veure. L'Emília, per exemple, explica... Alguna gent se pensa que tu fas això a posta i que vols ser com guai, de dir... Ah, és que sóc més guai, viatjo, parlo bé l'anglès, mira, saps? Però realment no és per això. Nosaltres parlem moltes llengües i és molt més fàcil accedir a aquesta paraula perquè l'has utilitzat més o perquè les paraules defineixen millor alguns conceptes. De vegades hi ha connotacions amb la paraula anglesa que no existeixen en l'equivalent català. El Jaume afegeix que a aquestes alçades els catalans tenen alguns anglicismes tan interioritzats que ja ni semblen anglicismes, semblen paraules catalanes. Jo crec que al principi era com més cool i jo crec que ara està super interioritzat. D'altra banda, algunes persones teoritzen que potser els que fan pintades en anglès les fan així perquè l'anglès és més neutral. Els permet allunyar-se d'un missatge fort, perquè sembla com si vingués d'una boca que no fos la seva. L'Anna creu que el tema de l'anglès potser el ser d'una llengua que no és la teva per expressar aquest tipus d'idees no et sona tan fort i llavors no tens tanta vergonya a l'hora d'escriure una paret. És una llengua que et sona una miqueta més forana i no té la mateixa implicació. El Manuel comparteix aquesta hipòtesi. Si jo digo «suck my cock», como es una lengua ajena, me oculta un poco en el... Es como si te pusieras un disfraz. Doncs bé, hi ha una mancança del català a les pintades íntimes i una mancança del català en el rap, en el porno, si insulta més en castellà... Vale, però això realment és un problema? O els és igual, els entrevistats? Els que són més catalanoparlants i també els que viuen a zones més urbanes van ser els que estaven més amoïnats. El Rai diu, crec que els resultats són clarament una indicació que està en perill. Al final, una llengua per estar viva s'ha d'utilitzar en tots els registres. A Catalunya, evidentment, tenim un problema que determinades classes baixes no utilitzen el català. En Borja aclareix que la seva preocupació no és tant amb el coneixement del català, sinó amb el seu ús. Li preocupen els resultats, no tant perquè no hi hagi pintades en català, que això em dona igual, sinó pel que hi ha darrere, pel que pot implicar, perquè vol dir que hi ha certes persones que no veuen el català com a utilitzable en tots els formats. A nivell de coneixement, el català mai hauria estat millor. El problema que tenim ara no és de coneixement de la llengua, sinó d'ús. Hi ha moltes persones que no veuen la necessitat d'utilitzar-lo mai
I clar, això pot acabar repercutint també en el coneixement, encara que el coneguis, si mai l'has d'utilitzar en cap circumstància, perquè els seus fills han d'aprendre, si no serveix per res. Aleshores, el que em fa patir són els usos. Molts entrevistats suposen que la majoria de gent que fa grafiti és gent jove, potser immigrants i gent amb menys recursos econòmics. Però és important tenir en compte que aquests grups formen una part notable de la població catalana, una part que seguirà creixent. Són el futur de Catalunya i juguen un paper important en determinar el futur del català. Aleshores, una última pregunta. Què s'hauria de fer per fomentar l'ús del català en tots els registres i entre tots els residents de Catalunya? Primer de tot, cal fer que el català sigui una llengua útil i necessària per al dia a dia a Catalunya, i algunes persones creuen que la política lingüística s'ha d'encarregar d'això. L'ALBA creu que per treballar a Catalunya hauries d'aprovar un examen per qualsevol feina o per tenir la no nacionalitat espanyola si resideixes a Catalunya, nivell C de català, tothom. En referència als serveis públics, la LOE declara que hi ha d'haver polítiques lingüístiques que garanteixin els drets, perquè és una qüestió d'obligacions, però també de drets, no? Per tant, nosaltres, com a parlants de català, tenim uns drets de ser atesos pels serveis públics. Jo, si vaig al metge, tinc dret que m'atenguin en català, o com a mínim, m'entenguin. El RAI expressa la seva frustració amb l'incompliment de la política lingüística en l'àmbit educatiu. Les universitats públiques catalanes haurien de donar les classes en català. Hi ha universitats en què realment es fa el 50% en castellà. També a les escoles, on malgrat que el català és la llengua oficial, hi ha moltes escoles en determinats barris on s'utilitza molt el castellà. La potència de la cultura popular va ser un dels temes més importants i molta gent pensa que cal augmentar l'oferta de productes culturals en català. Segons l'Aitor, TV3 s'hauria d'impulsar més sèries juvenils. La base d'una llengua són els nens, són el futur. Avui en dia es mira molts streamers i els més famosos són castellanoparlants. Si sortissin streamers, molt YouTube, Twitch i sèries, Netflix, etc., contingut digital en català de qualitat, faria que el futur de la llengua estigués viu, que el català creixés. En Leo apel·la als famosos, que hi haguessin famosos que reivindiquessin més la llengua, com ara la Rosalia. El model de la immersió lingüística està bastant bé. El problema és que no és suficient. Calen més referents, perquè quan vas al pati d'una escola, generalment es parla més castellà i és vista com la llengua més guai. La Laia no pensa pas que la pressió de tenir molts seguidors a les xarxes hagi de ser un impediment per a la creació de més continguts en català. El que has de fer és oferir continguts de diversió i oportunitats de socialitzar en català. El següent és videojocs. Un estudi lingüístic corrobora que en català tens menys públic, però el públic és més fidel. Llavors, hi ha una demanda de contingut en català. Hi ha maneres per no deixar la gent jove en un desert cultural. En realitat, tot ha d'anar de la mà. És més, pot haver-hi totes les lleis i tots els continguts del món disponibles en català sense que la gent el faci servir en el seu dia a dia. Llavors, crec que en Biel ofereix el consell potser més savi. La protecció del català l'hem de fer nosaltres mateixos. Quan som al carrer de Barcelona, de Granollers, d'allà on sigui, la millor protecció és aquesta. Ha de venir de la gent mateixa, no pot estar imposat. Ha de ser una autoimposició. Des del primer moment que a qualsevol persona li fa vergonya parlar en català perquè és guai que parli en castellà, què vols després del govern? Això implica no utilitzar el castellà per defecte a Barcelona. No canviar de llengua amb un castellanoparlant que entengui el català. I també no donar per fet que la gent amb determinades característiques físiques no parla català. Molts entrevistats van dir que fan això, de vegades inconscientment.
No obstant això, hi ha molta gent jove que potser sembla de fora, però van néixer a Catalunya, han crescut aquí i parlen el català com a la seva L1 o, com a mínim, tenen ganes de practicar-lo. La Laia destaca la necessitat de combatre la discriminació lingüística. Sempre intento dirigir-me en català amb tothom, perquè no vull tenir prejudicis. Decidir qui parla català i qui no és una assumpció que té arrel en prejudicis i fins i tot en racisme, perquè al final, moltes vegades, a qui no se li parla en català és gent que no és blanca, que no sembla europea. L'Àlvaro també comparteix la seva experiència personal. És un error que feia com ma mare. Si no coneixia la persona o potser veia que era de fora, parlava en castellà. Ara dic que no, he de parlar en català, perquè és com... Ah, què et sembla de fora, no sabrà el català, és com discriminar-lo, no? Li dones l'oportunitat i em porto sorpreses perquè dic, hòstia, contesten amb un català perfecte. Per acabar, la Neus descriu una estratègia per acollir els immigrants a la comunitat catalana i als espais de parla catalana. Crec que s'hauria de fer una feina més de barri. Soc membre de la Junta d'Òmnium Cultural i jo els hi vaig proposar d'anar a les associacions de sud-americans que existeixen i dir «Sou benvinguts als esdeveniments que fem», perquè és una manera d'apropar-te a ells, de manera que no et vegin com un col·lectiu hòstil, sinó que tothom pot participar. Per concloure, les implicacions d'aquest estudi van molt més enllà del grafiti a les parets. Les dades qualificatives assenyalen que la política lingüística i l'educació tenen un paper important en la difusió del coneixement del català. Malgrat això, una llengua no pot estar imposada i les claus per fomentar l'ús del català semblen residir en la cultura popular i l'esforç dels catalanoparlants mateixos. Les plataformes de nous mitjans i la pressió social de les xarxes presenten reptes, però també oportunitats per a les llengües minoritzades, sempre que es mantinguin a l'avantguarda de les noves tecnologies. Com passa sempre amb la recerca, les troballes d'aquest estudi m'han deixat a més preguntes. Primerament, pensant en els comentaris que el castellà sona més contundent, la jota és més forta, el català és suau, com una cançó... Tinc ganes de dissenyar un experiment de percepció fonètica amb frases inventades per examinar si realment són els sons mateixos els que provoquen la percepció de l'agressivitat del castellà peninsular. A més, potser és igual si falten referents catalans en les pintades vulgars i el porno. Al cap i a la fi, no són els àmbits més, diguéssim, importants de la societat. Però és que quan els gossos lladren, alguna cosa senten, no? Hi haurà falta de representació del català en altres àmbits més importants també, com ara les aplicacions mòbils i les tecnologies com Siri i Alexa. Entenc que hi ha hagut molts avenços en la promoció del català en el software, les aplicacions, i que hi ha organitzacions que es dediquen a això. Tot i així, tinc uns amics molt catalanoparlants que m'han dit que tenen el mòbil en castellà, perquè si el posen en català, tot està en anglès quan entren a algunes aplicacions. Un altre exemple. L'altre dia algú amb qui mai en la vida parlo castellà em va escriure en castellà i li vaig preguntar, home, per què m'has escrit en castellà? I em va explicar que quan condueix, la tecnologia del cotxe per convertir una nota de veu en text no funciona en català. Aleshores, potser la recerca també podria beneficiar el català en aquests àmbits tecnològics. En darrer lloc, els grans models lingüístics, LLMs com ara ChatGPT i BERT, continuaran creixent, sobretot entre els joves. D'aquí a 10 anys, els joves rebran tota la seva informació d'aquests models. I aquests models s'han entrenat amb nombroses dades en moltes llengües diferents, produeixen respostes basades en un algoritme informat per totes les dades a les quals han estat exposats. Investigacions recents han demostrat que, tot i que aquests models funcionen força bé en llengües dominants com l'anglès i el castellà, el seu rendiment és molt pitjor en llengües que tenen menys representació a internet.
Fins i tot llengües amb desenes o centenars de milions de parlants, com ara el bengalí, el tàmil, el kurd i el català. Els estudis han trobat que la precisió de les respostes en aquestes llengües és pitjor. Hi ha molts errors sintàctics i semàntics també. De vegades fins i tot inventen paraules que no existeixen en aquestes llengües. Un altre problema és que les respostes en llengües amb menys representació a internet poden ser propenses a la filtració de prejudicis culturals presents a la informació disponible en llengües més dominants. Per exemple, considerem la pàgina de Viquipèdia sobre el Carles Puigdemont. A la versió castellana hi apareixen unes paraules més, diguéssim, carregades, que no a la versió catalana. Si l'algoritme de ChatGPT s'ha entrenat amb dades molt més representatives dels referents en castellà, això pot influir en la informació que la gent consumeix d'aquests models. En fi, és una idea incipient que necessito elaborar molt i molt més, però de tota manera crec que és important que les llengües minoritzades tinguin veu en les converses sobre el desenvolupament d'aquestes tecnologies. A unes de les meves referències. I res, us deixo la meva informació de contacte per si voleu parlar amb més calma en algun moment. Agraeixo qualsevol pregunta, crítica o comentari que tingueu. Moltíssimes gràcies.